Un món canviant. Tot canvia, tot flueix, res no és permanent. Heràclit, segle VI-V abans de Crist. La vida al planeta Terra, format fa uns 4.500 milions d'anys, va començar fa uns 3.500 milions d'anys, segons les evidències fòssils. Durant aquest llarg període de temps han aparegut i desaparegut milions d'espècies vegetals i animals. Els continents s'han separat i unit diverses vegades, formant masses continentals i donant lloc a grans serralades que han acabat essent erosionades amb el pas del temps. La història de la Terra està escrita a les roques, que són com els fulls d'un gran llibre. A vegades la lectura es fa difícil perquè hi falta informació i fins i tot alguns capítols semblen estripats. Els paleontòlegs investiguen aquest llibre i fan comprensible aquesta impressionant i llarga història que es mesura en temps geològic. El temps geològic és un concepte difícil de comprendre perquè estem parlant de milions i milers de milions d'anys, mentre que la història humana es compta en dies, anys i segles. Arqueà és l'era en què apareix la vida a la Terra. Proterozoic és la dels primers éssers vius. Paleozoic, la de les faunes antigues. Mesozoic, la de les grans faunes intermèdies i on van regnar els dinosaures. Es divideix en tres grans períodes: Triàsic, Juràssic i Cretaci. Els titanosaures de Fumanya van viure al subperíode del Cretaci superior. Cenozoic, la de les faunes recents, amb un gran domini dels mamífers, entre els quals ens hem d'incloure els humans.